93 770 2963. Aquest estiu, el millor moment per anunciar-se a Ràdio Abrera. Amb la nostra campanya de publicitat especial a l'estiu. Establiment o producte. Durant els mesos de juliol i agost, a Ràdio Abrera, t'oferim la millor promoció al millor preu. Consulta les tarifes especials de la campanya d'estiu. I la publicitat de Ràdio Abrera. Publicitat arroba Ràdio Abrera. Contacta a la nostra web. Ràdio Abrera. No t'ho fa la nació per al teu.